seguides. I totes han anat. És igual, a l'altre camp. Mira, i no han arribat ni una. Els diumenges a les 12, el municipal Francesc Garriga deixa de ser un camp de futbol i es transforma en un lloc d'unió, passió i sentiment. D'infants a avis venen a veure més que un partit de futbol. Venen a veure l'essència d'un poble. Aquest diumenge el Sant Feliu ha jugat el partit de la jornada 3 contra el Montmeló. I sí, ens ha fet una demostració més del que serà aquesta temporada. Venga, va, 10:53, voy por faena, chicos. ¿Dónde tú todo? Salimos con esto hoy. ¿Sí? Tanto Rubén como yo sabéis que las alineaciones las hacemos con antelación. Creemos también que al final hay que empezar a dar oportunidad a todo el mundo para que los que están bien no se relajen y para que los que salgan desde banquillo puedan tener la oportunidad de, oye, lo he hecho bien y me han metido para adentro. A nivel ofensivo, ¿vale? Lo que hemos hablado, el tema de los laterales, dos largos, tíos, y más en casa, que es un campo pequeño, y vosotros lo notáis, fuera, dentro, fuera. Fuera, dentro, fuera, fuera, dentro, fuera. Pero que sea la idea, ¿vale? O dentro, fuera, dentro, no me preocupa, pero no acumuléis más de 2-3 pases un carril, sobre todo en nuestro campo, que es complicado. Agresividad con balón. Si yo tengo que ser el lateral y me viene Vallejo, me viene Puro a por 1 contra 1 y todo está yo, la tortuga tiene que salir por atrás. Cagado, ¿vale? Y llevo la bola y no hay cobertura y 1 contra 1, a por 1 contra 1 y a superarlo y a meter bola en el área y a chutar, ¿vale? Estamos en casa, domingo a las 12, se ha entrenado bien, todo el mundo está con piernas nuevas porque venimos de descansar un montón. Senyores, no seamos primos, ¿vale? No un dia per agradar-nos avui, ets al camp, portem aquests dos partits que hem fet les dues victòries, però bueno, d'aquella manera el joc, avui sí que és un dia per agradar-nos, per sortir, per manar nosaltres, proposar, portar el pes del partit nosaltres. Estem a casa, avui un dia ben parit, i fotre 3 victòries avui aquí, però jugant bé, convencent, i agafant confiança en els pròxims partits que venen. Però sobretot, és un partit trampa, a vegades aquests partits venen a nosaltres venim aquí dalt, amb una confiança a dalt, ells no tenen res a perdre quan venen aquí, sobretot no els deixem que es fiquin al partit, aquí portem el pes nosaltres, manem nosaltres i ens agradem, ens agradem allò que estiguem disfrutant dins el camp, com si estiguéssim entrenant però dins el camp competint. Anem a fotre un, anem a per ells i que sigui una puta avalanxa això, fotem un i anem un darrere l'altre, un darrere l'altre, un darrere l'altre. Vale? No, guai, Bé, molt content amb els resultats de moment i preparat pel partit d'avui. Crec que és un rival assequible i venint d'on venim crec que és un partit en el que ens podem agradar molt, podem començar a tenir molt bones sensacions, a fer el joc que realment volem fer que fins ara ens ha estat costant i a pels 3 punts. Cristian, què tal, com estàs? Bon dia i bona hora. Com veus el partit d'avui? Amb els ulls i ojalà que sigui guanyant. El Montmeló al final, un rival que en principi està a la part baixa de la taula. Quina creus que pot ser la màxima preocupació contra aquest rival? La màxima preocupació ha de ser nostra. Si al final el partit el tenim controlat i la pilota és nostra i ho tenim tot sota control, s'ha d'anar pas a pas. Però al final és un equip que està necessitat de punts i segur que ens exigeix al màxim. Everywhere, man, looking for someone who can please me and love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Somewhere in the ¡Señor! ¡Bendiciones! ¡Éralo todo! ¡Vamos, ¡Vamos!
¡Dentro! ¡Fuera! Bien! Al Palau i al Pep, pilota i endavant, vale? José, no, quan la tinguin ells, que baixin endavant, que no tornin enrere. Hem d'anar endavant, el Sant Feliu ha d'atacar. Som-hi, senyors! Atenció, responsabilitat. El Palau baixa a rebre, que si el Jimmy que pugi. O també sortit. Sí, perquè el Pep no veig que acabi de gravar. No. Marcas, responsabilidad. ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Sigue! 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 ¡Dale, dale! ¡Hombre! ¡Víctor! Los agarrones, por favor. Los agarrones. ¡Bien! ¡Bien! ¡Bien, Coro! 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 Mira'm, es veu claríssim que et volen forçar la segona groga. Víctor! Víctor! Lleva barrera, Tete. ¡Es penal! ¡Hombre! Estàs pel Santi, bro. Home, sí. Estàs pel Santi. Si pites aquesta, mínim grogues de treure. No està el pitch. No hi ha boles, tira a terra. Tira a terra. ¡Con eso! ¡Buenísima! ¡Y Vallejo! ¡Y Vallejo, ¡Me paga buena! Mare meva, no la puede pitar ahora. La María vale. Ha pitado cuando le ha dado la gana. ¡Víctor! ¿Qué tipo de ventaja es esa? I ja tenim dos tios a cama natural. A natural, Curo per una banda i Sansó per l'altra. Vale? Però si jo aixeco el cap i veig a tothom així, bro. Ja poc mullet. Jo veig a molts
Quantes he xutat jo? Quantes he xutat jo? Pues 5 seguides. I totes han anat. És igual, a l'altre camp. Mira, i no han arribat ni una. Sí, no han arribat. La bola sí. Això estem parlant. Calma, senyor. Heu guanyat, punto. Vale. Jo crec que és igual. Hòstia. Espera 5 minuts i tens aquestes mateixes paraules. Espera 5 minuts. Palau, Pep, poden tocar més bola, però també és difícil. Hem de ser una mica més verticals, una mica més agressius, no podem ser tan plans, no podem ser tan horitzontals, no podem cada vegada que rebem un interior tornar a jugar enrere. Hòstia, perfilem-nos bé una mica, anem a mirar el futbol de cara, el futbol endavant i ser més agressius. A dalt, quan tenim dos extrems, anem a buscar-los més, anem a explotar-los més, anem a jugar més amb el punta, però sobretot més verticalitat, no tan plans, no tan horitzontals. És el que ens passa una miqueta, és que cada vegada Xavi està ben obert, li arriben poques boles aquí, Xavi. Quin problema veig? El Sant Feliu ha d'anar endavant sempre. El Sant Feliu, sigui jugant a futbol o sigui llançant, ha d'anar endavant. Perquè si el Sant Feliu no va endavant, deixa de ser el Sant Feliu. Si els extrems, Pep, com ha passat amb alguna acció amb el Vallejo, venen a dintre i reben, t'han de trobar a tu de cara. Saps que el Vallejo ha vingut dins? Vallejo, te la sabes esa? Que ha vingut dintre. Aquí és quan Pep pujava, tercer hombre i adelante. Vale? Pep, Palau, la majoria de boles han d'anar endavant o al costat contrari. Enrere és un problema i li fiquem fàcil al Montmeló. El Montmeló vol que anem cap enrere. I el Montmeló vol que arribem al minut 80. Així hi hagi un error, 0-1 y cap a casa. ¿Vale? En la primera parte, calma, tío, estamos jugando en casa, vamos 0-0, parece que nos tengan ellos donde ellos quieren. Los cojones, tío, estamos en casa, 0-0, nos hemos cansado porque no hemos movido mucho el balón, pero los hemos movido. Calma, tío, ellos no tienen otra cosa que esto, nosotros tenemos mucho más. O sea, a partir de ahora, yo no sé, siento que mantenernos en el plan inicial tampoco cambiaría una barbaridad, me parece bien lo de que baje Jimmy, pero es esa y vamos a tener una. Y yo creo que es portería 0 hoy, son 3 puntos. Y a confiar que somos mejores. Pero hem de ser muchísimo, ¿vale? Sí, señor. Som-hi, Vamos, hay que frenar, Va. Vale, vamos, hay que frenar, vamos, Hem de ser nanos. Vale. ¿Ahora la paras? ¡Víctor! ¡Víctor! ¿Ahora me la paras? ¡Víctor! ¡Este es Sanfe, seguro! ¡Víctor, estaba atacando! ¡Víctor, estaba atacando yo! ¡Estaba atacando mi equipo! ¡Para limpiar! ¡Jimmy, arriba! ¡Oh! ¿Qué dices? ¡Es al revés! Hombre, Déu!
¡Sami! ¡Vamos! ¡Hey! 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 ¡Ens ho hem de creure, vamos! Cantonada del curo, cantonada, al córner. No, mano, no. Bien. ¡A correr! ¡Área! ¡Área! Sí, parau! Pots! Sansó, sigue! ¡Decime! Por arriba y largas con mucha rosca, que vayan a la esquina. Ya, pero la contra... Tienes razón, pero la contra nos mata. Lucas, no, Lucas. Ya te esposas. Bien, aguántalo. ¡Dale! ¡Vamos! Vamos. Me sopa. Com? Què has fet? Amb l'esquerra? L'he creuat, així. Habitatge, nanos. Bueno, un partit competit, la primera part ens ha costat molt entrar, crec que érem massa horitzontals i tampoc acabàvem de jugar al joc interior nostre i el que ens provocava és que al final les ocasions de gol fossin molt poquetes. A partir d'aquí, a la segona part, crec que l'equip va fer un pas endavant, els gols no sé si han sigut del tot merescuts però han acabat entrant i amb l'1-0 doncs hem aguantat allà i a la contra hem acabat amb el partit. Content per ells i content per tot l'equip perquè just ho hem comentat amb el Ruben, el seu entrenador, i pensem que els 21 jugadors estan molt connectats, no hi ha ningú que s'estigui quedant enrere en protagonisme ni amb importància i això fa que la plantilla pugui tenir molts recursos i seguir endavant com avui. Avui a disfrutar, demà a pensar en el següent partit, dimarts, dijous, divendres a treballar i treball i humilitat, això és el Sant Feliu. Moltes gràcies, Cristian.